Molt bé, doncs som-hi. Hola, som els nens de quart de l'Escola Parc del Saladar. Ell es diu Pol, ell David, ella Mar, jo Ruth, ella Francesca, ella Alessia, ella Sayo i ell Darius. I bueno, que comenci, no? Bon dia a tothom. Les experiències que escoltarem a continuació són algunes de les preguntes que van sortir al nostre projecte YouTube. Tot i que aquest va ser el títol del nostre projecte, ha englobat diferents aspectes segons els nostres interessos. Hem après coses de youtubers, sí, però també ens hem adonat de l'important que són altres coses per a que pugui existir aquesta eina. Una de les preguntes que ens van sorgir fills dels nostres neguts va ser durant una conversa dels youtubers com parlàvem dels videojocs. Un dels nostres companys va dir: com pot ser que empitgem un botó del comandament s'encengui? Després d'aquesta pregunta, tots i totes vam començar a reflexionar sobre què devia passar i vam intentar explicar mitjançant una sèrie de dibuixos. Un cop fetes les reflexions prèvies i de parlar amb l'aula, amb l'ajuda d'una càmera del mòbil, vam veure que una llum sortia de la punta del comandament. El nostre mestre ens va dir que d'aquella llumeta se'n deien ones infraroges. Ja estàvem dintre de l'espectre electromagnètic, encara que en aquell moment no ho sabíem. Després de veure que ja ens tenia de llum, vam indagar una mica més i a part del seu nom vam aprendre que formava part d'un petit conjunt d'ones de l'espectre electromagnètic. Vam reflexar tot allò que estem aprenent i ens van despertar nous interessos, ja que havíem descobert altres ones. Vam relacionar la paraula microones. Llavors els companys ens van explicar que havien descobert unes científics, Marie Curie, que havia dedicat tota la seva vida per estudiar un tipus d'ona molt útil, però alhora molt perillós. Eren les ones X, que aprofitem per fer radiografia per veure el nostre cos per dins. A banda d'aquest tipus d'ones també vam descobrir que n'hi havia d'altres, i depenent del seu tipus eren més o menys perilloses. Un dels apartats que va aparèixer a la nostra lecció va ser l'espectre visible, que segons el document que vam llegir era la llum. No ho acabem d'entendre, així que la nostra mestra ens va proposar una nova experiència. Vam aconseguir deixar les fosques l'aula i ella va començar a treure objectes d'una caixa. I aquí va arribar una de les següents preguntes que ens van formular. Com veig si no hi veig? No vam aconseguir veure cap dels objectes que la mestra treia a la caixa. Per què no hi podem veure? Doncs perquè no hi havia llum. Acabàvem de descobrir que sense llum no hi ha colors. Aquí vam fer una mica d'aturada per poder practicar els colors primaris i secundaris. Vam descobrir que existia l'espectre visible, però no en teníem prou i volíem demostrar que necessitàvem llum per tenir els colors. Així que vam crear un espectròmetre, una màquina molt senzilla que et permet veure com la llum es descomposa i veure els colors. Un cop aquí ens vam adonar que havíem fet un gran recorregut, però volíem anar més enllà. Sabíem que els colors formaven part de la llum, un element bàsic per poder veure. I la llum artificial vam fer una mica de cerca per poder respondre a la pregunta: com arriba la llum fins a la nostra aula? Vam fer unes activitats prèvies de com ens imaginàvem que podia arribar la llum a la classe. I vam veure que hi havia uns elements que sempre coincidien. D'aquí va sorgir una de les activitats més divertides de tot el projecte. Vam entrar a l'aula i vam trobar-nos amb diferents materials per realitzar una activitat de tinkering, d'allò més entretinguda. La directriu era clara, havíem de fer un circuit elèctric. Després de moltes proves, ens vam adonar que hi havia materials per on passava l'electricitat i materials per no hi passava, i també que sempre era necessari una pila. Vam perfilar les paraules que anàvem dient, vam introduir el nom de font d'energia, de materials conductors o aïllants. Vam tutejar una de les nostres imatges i Kate Heroman, una especialista en tinkering, es va retutejar. Aquesta és la part més científica, però no us penseu que ens va quedar aquí. L'evolució de la primera pregunta respecte als comandaments del projector va derivar un seguit de preguntes més tecnològiques sobre videojocs que va
a culminar amb una xerrada amb un senyor d'Austràlia que gravat i una conferència interessantíssima d'un company especialitzat en Scratch. La resta del projecte ja va ser de caire més social, ja que un cop fetes totes aquestes activitats vam plantejar-nos com podria contaminar YouTube. I tot el que comportava i vam treballar alguns dels OS a partir d'aquestes reflexions. Si us ha agradat el nostre projecte, podeu veure alguns dels productes que hem penjat al nostre canal com a autèntics youtubers.